A mi em toca una mica fer la presentació d'alguna manera dels visitants que venim a veure els de l'observació de la Terra, d'acord? Que és per convèncer-vos que a Catalunya hi ha gent que treballa amb IA des de fa temps i hi ha gent que sap fer coses i que potencialment jo crec que poden ser útils per la banda d'observació de la Terra. La idea d'aquesta transparència és reflexar això. Aquí hi ha gent que hi és fa temps, hi ha empreses que són fa temps i hi ha coneixement que hi és fa temps. Per exemple, moltes vegades quan es parla de tesis la gent pot pensar que es fan coses molt teòriques, però jo puc dir que el 90% dels doctorants que surten del nostre institut se'n van a la indústria i no deuen ser tan dolents perquè se'n van a la indústria, a grans indústries de fora. Per tant, és una capacitat que teniu de transferència, que de vegades pensem molt en recerca, però al final el coneixement està en les persones, d'acord? Aleshores, quan parlem també de 24 spin-offs estem dient el mateix, és gent que ha fet una tesi en algun tema d'IA i que ha acabat també intentant portar a la pràctica. Jo crec que una mica la idea d'aquest slide és això. Penseu que evidentment a dalt sempre estem als centres de recerca, a les universitats, però ni estem tan desconnectats del món ni com sembla. Sí, hi ha altres problemàtiques, però diguem-ne aquesta no és. Llavors, ja ha sortit una mica al llarg de les altres dues xerrades i per tant no m'hi extendré, però la iniciativa de Catalunya AI va sorgir igual que les altres el 2020, això vol dir que ja fa un cert temps que camina, això vol dir que més o menys ja s'han engegat bastantes iniciatives, d'acord? I una mica el quadre aquest és un quadre, diguem-ne, bessó de també l'estratègia New Space. Aleshores, el que sí que és important és que quan va néixer aquesta iniciativa, també és una altra de les idees que és bo que quedi clara aquí, és que ja va néixer amb voluntat que hi haguessin 4 potes i que les 4 potes fossin igual d'importants. No va néixer com una iniciativa de recerca ni com una iniciativa només industrial, sinó que precisament va néixer amb aquests 4, podríem dir, branques, on cada branca té una certa autonomia i totes les branques es coordinen. Aleshores, evidentment, la branca que en aquest moment potser té una mica més de relació, que és Aizaire, és la branca que ve més de la banda de recerca, però també hi ha tota una altra pota que es dedica a fer aquesta connexió més directa amb empresa i amb transferència, i també tenim la banda de promoció de talent en startup i la banda, diguem-ne, que no hem d'oblidar que al final són tecnologies que són molt potents però que també hem d'intentar tenir clar com les estem utilitzant. Aleshores, jo l'únic que intentaré ara és donar-vos una pinzellada una mica per sobre d'aquestes 4 potes, que sapigueu que existeixen i que sapigueu que a més entre elles hi ha molta sinergia i hi ha molta col·laboració. Evidentment, la banda que fa més relació amb l'acadèmia, la idea és fer visibilitat, aglutinar que existim, que sigui visible que hi som i sobretot formar al màxim de bé els estudiants, els doctorants i els postdocs perquè després d'alguna manera puguin ser competitius i productius en mercat i en recerca. Aleshores, al final tenim diferents eines, hi ha diferents eines que s'estan aplicant, però van sempre en aquesta línia, en visibilitzar i en promocionar al màxim tot aquest seguit de talent jove que en tenim i en tenim molt i que malauradament moltes vegades el que fem aquí és formar-los i quan els tenim molt ben formadets doncs van gratuïtament a moltes altres bandes. El que es tracta, jo penso que aquesta és una bona iniciativa per captar talent perquè penso que l'observació de la Terra és suficientment complicat com perquè les persones que s'hi vulguin dedicar des de la IA hagin passat un mínim procés de formació i per tant tinguin uns skills forts en el que és la tecnologia. Això només és per reforçar una mica la idea que realment hi ha molts grups, hi ha moltes universitats, estan distribuïdes per tot el territori, vull dir que si algú pensa no, està tothom a Barcelona, no és veritat, hi ha gent per totes les comarques catalanes i per tant qualsevol que pugui estar en una seu en una altra banda trobarà segur algú a prop que li pot donar un cop de mà i la part de publicacions que es dona per suposada però fem més col·laboració amb les empreses del que sembla. Jo no sé si vosaltres col·laboreu amb les empreses, una cosa que sí puc dir jo és
per una qüestió és que malauradament molta de la col·laboració que es fa no es publicita, per una qüestió que les empreses de vegades sou molt recelosos de dir el que feu, però vull dir, això vol dir que en fem més de la que es veu. Aquest és una mica el missatge que vull donar. L'altra pota, que fixeu-vos, que penso que això també és una cosa que és molt interessant, que és que al final totes aquestes iniciatives, almenys la voluntat, és que estiguin colligades amb altres iniciatives. Al final la idea del Digital Catalonia Alliance és dir, aquí hi ha la comunitat IA, però en realitat hi ha les altres comunitats, aquí és on surt també el New Space, i de fet hi ha diferents eines que el que permeten és, per una banda, aprofitar experiències d'una banda i de l'altra per impulsar al màxim aquestes iniciatives, i per una altra banda, estar cada vegada més connectats i interconnectats, que sí que és una cosa que jo crec que s'hi ha guanyat en els últims temps, i traiem una mica el parèntesi del Covid, que ha sigut una mica més estrany. Aleshores, la tercera pota és la pota que d'alguna manera el que intenta és fer més incidència en la part de transferència i en la part de generar coneixement accionable, podríem dir, o recerca accionable, que és la que porta el CIDAI i que el mateix, o sigui, de fet ja sempre hi ha una intersecció, hi ha coses que fem comunament uns i altres i hi ha enfocaments, en aquest cas és més enfocament a indústria, sobretot moltes vegades el que s'ha de fer, i això és una cosa que trobo que és molt important, és entendre per què aquestes noves tecnologies ens permeten fer millor algunes coses, però sobretot ens permeten fer diferent algunes coses, perquè moltes vegades l'error que es comet és intentar replicar el que ja fèiem de forma que ara ho farem amb ordinadors o amb intel·ligència artificial. No, la intel·ligència artificial el que ens proposa són de vegades maneres diferents de fer les coses i moltes vegades el repte és com ensenyar a algú que no està en el dia a dia en aquesta tecnologia, com ensenyar aquestes idees perquè al final ell la pugui agafar i li pugui donar la volta i pugui fer una altra cosa. I aquest és un dels reptes moltes vegades més importants, que la gent pugui entendre per què aquesta tecnologia, igual que un nen quan se li dona una tablet per fer una cosa, de seguida ja veus que està fent una altra cosa completament diferent del que s'havia dissenyat, doncs una mica el paral·lelisme seria aquest, com mostrar el que poden fer aquestes eines que ens permeten plantejar reptes d'una forma diferent. I finalment, no oblidar-nos mai que al final estem utilitzant tecnologia, que la tecnologia, com totes les altres coses, és bo que tinguem clar quins valors hi ha a darrere i després ja cadascú decidirà, segons la seva ètica, els que fa servir, però almenys, diguem-ne, des de l'àmbit més públic el que es potenciarà sempre és aquest anàlisi i aquesta, d'alguna manera, conscienciació. Sense, diguem-ne, traspassar d'alguna manera la responsabilitat als algoritmes i als programes, perquè al final ara hi ha tota una discussió sobre si la IA és ètica o no. La resposta és molt senzilla, si la societat no ho és, les tecnologies que apliquem ho seran tant o menys. A partir d'aquí cadascú. Però sí que és molt interessant perquè des d'un bon principi, per exemple, un dels primers decàlegs que hi ha hagut sobre IA i ètica, de fet, és la Declaració de Barcelona. O sigui, a nivell internacional hi ha hagut des de molt principi molt interès en treballar aquests temes d'una forma, diguem-ne, responsable, podríem dir. Aleshores, jo no em vull allargar més perquè jo crec que el propòsit està aquí en entrar en exemples concrets i anar veient i sobretot aprofitar que hi ha breaks perquè uns i altres ens puguem conèixer o puguem preguntar o puguem aprofitar ara que finalment uns i altres ja ens podem anar trobant. Jo no vull dir res més.